Bon dia que fa aquí l'escombra amunt i avall. Cago en Déu, l'Eureka, que no s'aixeca. Eureka! Ai, me pica el culo. Ai, dona, que guapa que estàs. Vinga, truca, som-hi! Vinga, sac de puces! Anem a la platja! Feu sots d'aquests tan guapos que fas! Ah, soc feliç, amunt i avall, vaig per aquí, li, ensenyant coixeta. Li, soc vençut, Superman. Ai, quines calcetes més maques que porto, Agafen un ram de flors per la meva esposa. Estaré ben contenta. Escolta'm, dona, posa'm un ram de flors. Sí, home, ben maco que te'l faig. Aquí tens Jovi. Mira l'olor, Déu t'ha castigat. Adéu, bon dia. Adéu, família, gràcies. Adéu, que vagi bé, salut. Ai, quin mal m'he fet. Disculpin les molèsties. Estic a punt d'estirar la pota. Oh, quina dona. Jove, posi'm un cafè, Tito. Oh, aquí te'l poso, nena. Posa una mica més de lleteta. Ai, tinc la boca seca, No sé què he fet aquesta nit. A veure, quina és? Encara tinc temps per fer un parell o tres de birretres després del cafè. Ai. Més ràpid que el vent, més ràpid que el llamp. L'Eureka fot el camp. Déu meu, aquí sí que hi ha crisis. Collons! Ui, carai, no em veu ningú, doncs vinga, som-hi, tiqui. Ai, quin equilibri. Com costa. Som més ràpid que el Carl Lewis. Ai, Déu meu, Josep i Maria, que perdo el tren. Ai, esperi'm. Soc l'Eureka. Obri la porta. La Renfe no pot ser. Sempre igual. Disculpin les molèsties. Vaig a fer un cigarret aquests que tinc aquí amagadets a la pitillera. Tic-tac. Aquest Eureka ja està fent de les seves, Me cago en Déu! Guapo! Tu sí que estàs bona, el meu home, que està més car que ja. Ara que el va venir. Ai, mataré les penes fent una cerveseta. Que bona que és la cervesa. Posem primera. Ai. Cau un Déu, aquests de la Renfe em fan agafar el cotxe. I ara no trobo parc. Aquí. Ai, oh! Però què t'has cregut? Jove, delinqüent! Disculpin les molèsties. A veure quina hora és. Hòstia, és que és un impresentable el meu home, Porto 3 hores aquí ja. Escolta, guapo, amb aquest culet que tens no em convidaries una altra copa, no? Me cago en nena, sempre igual, el canalillo. Hòstia, que no m'he depilat avui. Escolta, nena, vols que te'l netegi amb la llengua? Tu, porc, no miris, jo ja tinc cuetes per netejar-me tot. Escolta, deixa'm el matxero aquest que tenim a mitges. Sí, aquí el tens, guapa. Merci.
sí, Tito. Mira, aquest tinc. Visto lo visto, em vaig a fer unes tragaperres d'aquestes a veure si tinc una mica de sort. Ala, xato. Tu mateix, guapa. Et faria jo un fill. Basta, només vull pasta. Vinga aquí, fota-li canya. Fota-li. Estic desesperada. Tot per mi. Basta. Cago en Déu. Vull que em toqui algú. Ai! Sembla que et posaré un xupit. Sí m'agrada. Puta màquina. No sé què passa, però sempre m'escura la butxaca. Ai, és que ets una babadora, Posa'm una ronda, Tito, vinga. La farem petar avui. Acaba't els xupitos a Sant Hilari. Un altre. Que jo soc molt macho, encara que no ho sembli. Soc un pecho lobo! Per quina hora és? No veig ni l'hora, Mira, me'n vaig a que em toqui l'aire, perquè això ja és un escàndol. Adéu, senyoreta. Taula per aquí, taula per allà. Què passa? Que no us agrado, No us agrado. Ai, arribo, carinyo. Sóc jo, estic aquí. Oh, no pot ser el barbut del meu home. Serà impresentable, et mataré. Deixa'm explicar-me, Porto 5 hores aquí M'han al passat bar, moltes sí. molèsties. I al Primer bar, la Renfe, després el I cotxe. la tragaperra. I mira quin regalito que t'he portat. Mira, un xupito. Mira, perquè m'han recordat que és el nostre aniversari. Jo saps què faig? No. Me les foto pel cul. No, Cabró. això no. Sí. Oh. A la merda, home. Ah. Ofega't amb el meu gos. Va, truca, anem a fer uns quants shots. Ai, 10 anys. Disculpin les molèsties. Ai. Un desgraciat. Sóc un desgraciat.